Uep, Joan, què tal? Com estàs? Res, no passa res, tranquil. Més que et volia comentar una cosa. Sí, és que estic mirant ja cases de lloguer a Andorra. Ho dic per anar-ho fent amb temps. Com que perquè vull anar a Andorra? Home, tots els youtubers hi van, alguna cosa hi deu haver-hi. Jo què sé si és per pagar menys impostos o més. La qüestió és que si tots hi van, nosaltres també hi haurem d'anar. Ah, que per anar a Andorra primer has de tindre molts followers. Home, pensa que el meu últim vídeo té 15 visualitzacions. Això és un bon número. Ah, vale, ara ho entenc. O sigui que els youtubers marxen quan comencen a guanyar quantitats indecents de pasta. Vale, clar, i nosaltres no estem en aquest moment encara, no? Val. Ara ho entenc. Bones. Com esteu? Benvinguts, amics i amigues, una setmana més a Síndic de Greuges. Benvinguts també al canal de Trempats. Ja tornem a ser aquí i us he de dir que avui estic content i emprenyat alhora. A veure, emprenyat perquè he tingut una sèrie de dificultats tècniques que he hagut de solucionar ara corrents i de pressa i fan que gravi tard. Això a mi m'emprenya, perquè ja vaig tard. Però bé, suposo que a vosaltres us és absolutament igual, així que... També estic molt content perquè he vist que l'anterior vídeo, entre l'Instagram i les discussions que es van fer després, doncs... comença a haver-hi genteta que ens mira. I estigueu tranquils, que en aquest vídeo no vinc a xerrar del tema d'aquestes setmanes. Sí, el tema de que nous youtubers se'n van a Andorra per evadir impostos... No xerrarem d'això, així que no us preocupeu. Però que hagi passat això m'ha donat la idea d'aquest vídeo. I és que vaig arribar a un nivell d'estrès bastant important perquè jo obria qualsevol xarxa social i el tema que em rebentava la cara era sempre el mateix. I això em va fer passar uns quants dies sense tocar les xarxes socials. Avui dia no tocar una xarxa social, entenem-nos, vol dir que no l'has mirat tant com la mires normalment. I jo em vaig posar a pensar... quan collons ens vam emmerdar en tot aquest merder? Així que, Síndic de Greuges, avui parlarem de l'origen de les xarxes socials. I és que jo avui estava navegant per les xarxes tranquil·lament quan de sobte Twitter m'ha assaltat aquest tuit salvatge. Com podeu veure, és del nostre estimat Joan Guasp. I bàsicament el que ens ha volgut dir el nostre estimat amic amb aquest tuit és que a Twitter s'hi va a discutir. I qui ho negui és un mentider. O sigui, ara sé que em sortireu molts de no, jo a Twitter tinc discussions científiques, xerro amb els amics, em passo memes... No. A Twitter s'hi va a discutir. I a més, cada dia s'hi discuteix més. Jo us he de confessar la meva pròpia experiència personal amb Twitter. O sigui, Twitter és una xarxa social que m'encanta, o sigui, l'adoro. Però fa uns anys vaig fer un canvi. La cosa és que jo Twitter, com aquell qui diu quan me'l vaig fer, que vés a saber quan vaig obrir el compte, només el feia servir pràcticament per discutir sobre futbol. Que hi havia partit del Barça, jo que estava allà tuitejant. Que hi havia partit del Mallorca, jo que estava allà tuitejant. I poca broma, que tuitejant a partits del Barça em van tocar 2 pernils. Podríem dir que he menjat més com a tuitaire que com a actor. I jo anava caminant així per Twitter fins que un dia una persona em va dir que m'estava a punt d'eliminar com a contacte, com a amic, de la llauna que li donava cada vegada que hi havia partit. Perquè sí, he de confessar que jo era d'aquells que em queixava de l'àrbitre. Que l'àrbitre pitava falta contra el Mallorca. Queixa. Que l'àrbitre treia una targeta a algú del Mallorca. Queixa. Que l'àrbitre ens pitava un penal a favor. No ho havia fet bé, ens havia de sumar el gol directament. I així anava jo, queixant-me de tot. I és que la primera xarxa social que vam dominar va ser Facebook. Sí, Facebook va ser la primera. I potser per això ara és una espècie de residència d'avis tecnològics. Què vull dir? Qui utilitza Facebook avui dia? O sigui, el meu perfil encara està obert, però està més abandonat. Jo crec que si entres al meu perfil et passa una planta rodante d'aquestes de l'oest, saps? De pel·lícula de John Wayne, perquè poder fa 3 anys, 4, que no publico res. Que per cert, us en recordeu al principi de Facebook? Vosaltres creieu que estem a ple gener amb un fred que fot i encara hi ha mosquits que em venen a tocar els pebrots? Si xerrem de Facebook ens hem de remuntar a l'any 2008, que és quan es va llançar. Jo crec que em devia fer un perfil cap al 2009 o alguna cosa així. I al principi, sincerament, el feia servir més per jugar als jocs que una altra cosa.
A més, he de reconèixer que jo ara, tot i que faig servir bastant les xarxes socials, al principi era d'aquests modernillos, anem a dir, que era reticent. Era d'aquells que feien Facebook no, jo és que prefereixo xerrar amb la gent cara a cara. I quan acabaves de dir això, anaves corrents a casa a connectar-te al Messenger. El Messenger, tu, un altre dinosaure! Però un dinosaure que el vam utilitzar molt. Jo el Messenger sí que el recordo molt. Pels més joves, era el WhatsApp de l'època. O sigui, tu sorties de classe i et foties a xerrar pel Messenger mentre feies els deures. I així, més d'una vegada et passava com a mi, que feia les redaccions de castellà mentre xerrava al Messenger i després, en vez de posar què, posava cas. I clar, el profe s'emprenyava i em fotia una bronca... Sempre m'ha costat molt les dissociacions. Dissociacions. Collons, mireu, que sempre m'ha costat molt fer dues coses alhora. La qüestió és que va arribar a Facebook i llavors vam començar a compartir tota la nostra vida. Al principi ho fèiem amb aquelles fotos de mòbil que no es distingia una merda i així anàvem xerrant i penjant coses al mur dels demés i passant acudits, fins i tot començant baralles. Què més? Jo no sé si això encara hi és, perquè crec que no ho vaig arribar a tocar mai. Però en recordeu que al principi podies posar si estaves en una relació, podies ficar fins i tot amb qui estaves sortint, si estaves casat, si estaves solter... O sigui, Facebook és com les coves d'Altamira de Tinder. I a més, jo era superfan de l'etiqueta és complicat. O sigui, aquesta etiqueta, tothom que se la posava tenia la relació més fàcil del món. O tenia parella o estava solter. Però posava allò per fer-se l'interessant. En fi, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Ara estic pensant que quan acabi de muntar... Que ara estic acabant de gravar, vale? Ara jo he deixat anar tot el que pensava. Estic pensant, quan arribis en aquest punt en el muntatge, pensaràs... De què coi anava aquest vídeo? Només us pot dir que espero que hagueu gaudit aquest vídeo, que ens veiem la setmana que ve, que seguiu entrant al perfil de Trempats, que seguiu clicant m'agrada i que comenteu si voleu. Adeu, fins la pròxima!